L'any passat, l'Oficina de Defensa del Dret del Menor va dur a terme 287 actuacions, de les quals 221 varen acabar en expedient. En relació a l'any passat, que eren uns 153, 154, per tant, ha hagut un augment molt important de gestió de l'expedient. Gairebé 50% de l'activitat va referir-se a protecció jurídica del menor i després altres xifres significatives, un 16% en matèria d'educació i cultura. Problemes d'escolarització, bullings, conflictes amb professorat. Els casos de maltractaments a menors representen l'11% de les actuacions. Se manté més o manco estables, un 11%, i el 50% va referit a abusos sexuals, que és una modalitat específica de maltractament. Les intervencions lligades a noves tecnologies suposen el 4% de l'activitat. L'Observatori d'Internat ha obert fins a 13 expedients. Els més greus, lligats al ciberassetjament escolar, difusió d'agressions per telèfon o discriminació racial. Ens preocupa molt el tema de ser intimidat del menor, les imatges que pengen els menors, l'utilització que se fan d'aquestes imatges. Cal destacar també la incorporació d'un psicòleg a l'oficina. Aquesta és la primera vegada en 12 anys que es presenta la memòria de l'Oficina de Defensa dels Drets del Menor a la presidenta del Parlament de les Illes Balears, Maria Antònia Munar.